Santi Vila ha presentat el Codi de Bon Govern, una proposta del mateix alcalde elaborada en equip amb els seus regidors Marta Felip i Manuel Toro i la de l'oposició Mireia Mata. El Codi de Bon Govern de Figueres té per una banda tot un seguit de principis rectors i d'articulat que tenen a veure amb major exigència pels electes, de dir com podem projectar-nos a la ciutadania amb més credibilitat, amb uns valors clarament que són els que ens mouen a fer política, i per l'altra hi ha tot un seguit d'articles d'aquest codi que tenen a veure amb governança, en el sentit de governar millor, ser més eficients, més transparents, amb donar més garanties als ciutadans i ciutadanes. L'alcalde ha lliurat aquest document als 21 regidors perquè en els propers 20 dies puguin aportar-hi les seves al·legacions o consideracions, l'avaluïn i el subscriguin o rebutgin a títol personal. Important assenyalar que he fet una apel·lació a les persones, en els 21 regidors i regidores, i he pregat que no llegeixin aquest document en clau de partit, en clau de grup municipal, perquè les qüestions ètiques tenen a veure amb la responsabilitat moral personal. I per tant és molt trist que algú pregunti al seu partit si ho considera bé o malament, un codi ètic. Un codi ètic t'apel·la a la teva consciència personal. Per tant, l'alcalde ha citat en els 21 regidors i regidores i els ha apel·lat a la seva persona. Un cop acceptat el codi es demanarà al síndic de Greuges que anualment avaluï el comportament dels regidors. Demanar al síndic de la ciutat que cada any en el seu informe d'avaluació del grau de compliment de les nostres obligacions respecte als ciutadans, també ens avaluï en els 21 regidors i regidores respecte al grau de compliment del codi ètic que ens autoimposem. El codi, que per sobre de tot defensa la transparència, també obre la porta a reflexionar sobre si cal limitar la durada dels mandats. Hem convidat en els propis regidors i regidores a que abordessin la reflexió de la limitació dels mandats, dels electes, i per què no intentem ser exemplars com a figuerencs? Per què no? Posem-s'hi i amb l'ànim d'arribar a acords. O les bones pràctiques per la millora de la transparència i la informació administrativa. Aquí estem disposats a assumir compromisos que s'han d'anar podent complir properament, com poden ser la retransmissió en directe dels plenaris, perquè tothom ho pugui veure online des del primer moment, la retransmissió en directe de les meses de contractació. Sabeu que en la rumorologia del quotidià sovint es diu és que què hi passa amb una mesa de contractació, que si hi ha, en fi, tot un seguit de comentaris absolutament no fundamentats, però que generen a vegades desconfiança de la ciutadania cap a l'administració. Doncs amb molt de gust ens autoimposarem retransmetre en directes les meses de contractació, que hi hagi la màxima transparència, la publicació en el web de l'Ajuntament a partir de 1 de gener de totes les retribucions dels càrrecs públics. L'alcalde ha remarcat que aquest codi vol contribuir a combatre el descrèdit que pateix l'activitat política.